El senyor de Caboet cavalca i cerca un dret on està més a prop. Sentiu el cavall contrata? Amb el seu esbufet de nota que ara enfila un caminet que el farà anar a poc a poquet, pujant una muntanyota dreta com una paret. El vell camí d'esporret va pujant cap a ell i és molt llarga la pujada per aquell immens talús de terra malaguanyada. De fa ha estat conreuada i està tota aixergallada. Per les neus de l'hivernada, per la pluja, per la glaçada, per l'ombra cap amunt, per cura de la veta. I tan suava això, quan es va ligar de cop, que el castell quedava fort. Es posa per el galop com si l'empeités un lloc, per damunt d'un poc d'estop, fins que un com d'aigua topa assedegat i fangolat. Just una dama menuda que en torna la benvinguda. Fa poc que l'una no recorda com es fa tan bona arribada que parats queden els dos. Els prats i molt compleguda, serventes i servidors corren a prestar l'ajuda. Per la pesca del redall, trobi a l'estat del cavall. I a la taula, repolguda, un parament de cristall, de realenca factura, fruita sucosa i mesura, d'excel·lent fabricant. Senyora Brown que de ser-se, que jo sapia d'estimpar, que l'home es trobi davant de verena tan diversa, exquisita i abundant. S'està regalant rolla sola de conversa. La conversa que mantén ben sol, Arnau i Argengana, on vostès aquesta tarda, al fil dels seus pensaments, parlen molt pausadament. Andorra, hi ha bona gent. Els seus textos es guarda i no van pas malament. Doncs, segons el reverend senyor bisbe fa basarda ara el seu comportament. I creu que són el serpent amb el llop i la guinarda, que abunden entre la farda del muntanyam imponent. Formes que el dimoni pres, per dictar el procediment que d'una feiçó covarda, traïdora i fraudulent, es fa alçar així de repent, contra el ball de temps. Crec que es passa de la ratlla i la llei antiga espatlla, imposant les novetats d'aquests temps de celebrar. I ells no estan pas disposats a reconèixer el seu batlle ni a pagar-ne els plats trencats. Senyor Arnau, feu compte que ell ha d'acabar un reguitzell d'obres. La catedral nova, els murs, un pont, un castell, i no hi ha sous al garbell. I és clar, prova si pot allí omplir el cistell, ja que no hi pot omplir el cova. Passa que és del Pla d'Urgell i una mica massa jove. Penso que si no s'estova, allí pot perdre l'anell, el bàcul i fins i tot la pell. Creu que allí la terra lleva tot l'any i no sap que hi neva, i els té colgats bona part. Ell es creu que és casa seva i és país de l'Isaac. Arnau, tasteu aquest vi i escolteu bé el que us vull dir. El bisbe m'heu fet de dir. No, Arnau, no. Això surt de mi perquè ara ja ha d'establir entre ell i vos una treva. Ja que amb baralles així no es pot fer enlloc com camí. El meu marit... Gran senyor, bon amic dels meus pares. Bon record en guardo jo. Doncs mireu, des del coll d'Ares fins més avall de Toló, cobrar les pastures cares. I com que en cada pastor hi posava les coses clares, no hi tingué mai cap qüestió. Caçadors i tofonaires mai en volgué tenir gaires, i de pescadors de riu només algun i a l'estiu. Carboners i boletaires solen ser gent que malviu i mai us sol pagar el que us diu. Sabíeu que es duia entre mans el vostre marit, senyora? Prou ho sé. A la seva vora jo hauria fet coses grans, però d'ençà que ell és fora, això ja no és com abans. És coneixent-ne els topants i el que convé fer cada hora, que un patrimoni es millora, ja que si una ho ignora, és inútil tirar plans. Amb ell tot ho veia clar, i ara que en sóc la mestressa hi ha com una boira espessa que m'ho ve a enterpolinar. Tothom hi vol moure fressa i ningú em ve a ajudar. Si voleu que us doni un cop de mà, algun moment ho faria, Gracient. El bisbe em diu que el dimoni sempre ho ronda el pensament. El bisbe, el meu patrimoni i el vostre vol totalment, i ni el coneix solament. Amb tot el que m'ha passat, ara he vist molt desterrada. Com que tinc el fill casat i és el cau on té l'estada, això està desemparat. Ningú de mi s'apiada perquè es pensa i va dient que em plau fugir de la gent i del brugit de la vida. Però qui em defensa?
Qui vigila els que m'ho fan malament? Ai, Arnau, si us fes esment de la forma com la pila dels maldecaps va creixent. Travessem un mal moment, perquè el nou bisbe no para de tornar els andorrans i vol d'uns batlles forans que els espremin més encara. Com el meu avi i el pare que es defensaren abans, mira l'emparar rosada. Aquest home els aclapara amb novells tributs feudals i això causa un gran trasbals, perquè ells romanen lleials als seus vells costums ancestrals. No tenen la idea clara que el bisbe té un peu en fals. Tenen una forma rara de saber-se defensar, que és anar fent l'andorrà, callant i aguantant corretja quan algú els vol enredar. I li van seguint la petxa des de darrere una escletxa, que en totes les cases hi ha, i no paren d'observar el seu batlle quan hi va, disposats a treure-li el petxe per fer-lo gaviejar. El bisbe els tracta d'heretges i ells al bisbe de tirar. Què faré, pobre de mi, que no tinc veguer ni batlla? Si ningú tinc que em respatlla i ell gira els ulls cap ací. Si sou vos, l'únic veí que dels termes sap la ratlla i el que ho podríeu aclarir. Penseu que la gent dels pobles i de tots els veïnats, com que estan tan escampats, me'n diuen o poc o el doble, i els de Castellbò els barats ara es creuen enganyats i ens surten amb un resdoble que ens deixa desconcertats. Aquests són espavilats, i fent el joc del vescomte van fugint d'estudi prompte, quan es veuen complicats amb tots aquests disparats. No els pot sortir del compte. Nau, estupendo. Vos heu sabut posar pau i portar de benestança, el que a les vostres mans rau des de la vall de l'Avança fins a enviats de la França. I aquí sota Cornurbau, i acabó, que va acoplant-se amb el que és meu i us atança fins al Pallars per Orcau. Agafeu amb mans, sisplau. Però com? Una aliança, un conveni, una fermança. La gent acaba tossant-se. Jo no vull barallar-me amb vos. Mai n'he barallat encara amb ningú. I el meu espòs mai em vegem a la cara. Certament sou dona rara. I fins i tot pom de flors. Però també ho flor la mare i recordo com el pare vivia com el gat del gos. I el meu germà, per gelós, va renyir amb la seva dona, que era una excel·lent persona. I el meu pare amb la segona hi aguantà perquè era un sant. Jo no vull arriscar tant. Jo tot sol en el meu tros, i si tinc alguna mala estona, me la passo al meu redós. Però ningú m'estalona ni ve penjar-me a l'espona un ram de queixes i plors. Ni amb cap regall m'abraona. Vos, per mi, sou l'únic cas del que entenc per bona esposa. Vos veïn estàveu joiosa. Jo no hauria fet cap pas sense mostrar abans quina cosa duia en el cap o en el cabàs que us pogués ser recelosa. Així va ser tanmateix. Mai dins nostre hi va fer feix, ni la més petita engruna de desconfiança alguna. La part em donà amb escreix, fos de carn o fos de peix, però sempre a l'hora oportuna, perquè no quedés de junt. Com una guatlla maresa, mig perduna en un racó, d'aquest estimat tingut. A tota hora us he dit això. I en la meva jovenesa em fèieu il·lusió. Però, ja en la maduresa, trobo fora raó. Però feu-vos compte, Arnau, que el meu bé ara s'escau. Si l'acoplem al vostre i tinguéssim un fill nostre de sota d'aquest cel blau. Patrimoni amb millor sostre i casa de millor clau. No hi hauria lloc per vostre. És que si mireu el rostre, Arnau, ara ja no us plau. Veig que una llàgrima no es cau. I serà el que em demostra. No voldria que de noces parlem. I sàpiga el servei perquè, tant bailets com mosses, amb la llengua fan les trosses. Complirem la santa llei i les festes farem grosses quan permís tinguem del rei. Farem venir trobadors perquè sé que com jo, vos sou amic de la gatzara. Diguem-ho al bisbe des d'ara, el rei i el mateix s'empara. El comte en serà joiós i Andorra ens veurà tots dos, com uns més. Per m'engarro, el vostre espòs em considero. Arnaldo Campesino, ajuda d'altre costat.
més enllà de la vida. Sí, per mi això ja ha acabat. No em repliqueu i escolteu, perquè tant s'està acabant que fins parlar em cansa i gairebé no em queda veu. Us he de dir solament que vaig anar l'altre dia a testar la notaria. Però no n'estic content. No tenim més que una filla i uns amics que sou vosaltres dos. Us dic que us confio la pubilla. El comte, a Lleó i Castella passa el temps i els de Castellbò els trobo fora nou. La meva muller és vella i no puc refiar-me d'ella. Tu saps, Ramon de Ferrers, com a Andorra tot s'espatlla perquè es passen de la ratlla als murris i baladrers. I tu veus prou, ornament, com el bisbe, bo i tocant l'ase, treurar les dones de casa amb la clòsol d'un cabell, o fins potser no es passa, que també ho sap fer prou ell. Si tu, que coneixes tots els topants de tot el meu territori, en el mateix moment que mori jo, no ho preneu tots dos en mans. De la meva esposa i filla, sou els únics que podeu, jurant en testament meu, salvar el seu dret i perilla. Estic segur que ho fareu. No us encaparreu, pagent. No cal que passeu cabància, que amb la nostra vigilància ningú tocarà els seus béns. Podeu morir ben tranquil, millor que no feu encara. Però de filla ni mare, ningú en tocarà ni un fil. Sabeu que bons guardians us hem estat a tota hora. Sigueu vos dins o a fora, tot seguirà com abans. Jurareu sobre un altar i davant del Sant Evangeli, perquè ningú recel de que jo us ho vaig manar. Tal com voleu es farà. Ai, filles, jo sé que abans eren senzills, casolans, mentre que quasi tots ara volen ser botiguers i traficants. El seu pensament no para. Mai saps on tenen les mans. Pensen només en viatges a països ben llunyans i muntar negocis grans. De pagesos i pastors no en queden ni de remei. I si els catalans un rei diuen que tenen el cos, ells almenys en tenen dos. I jo en seré la senyora? Filla, quan t'arribi l'hora, si el vescomte Castellbò i el senyor bisbe, amb raó, en veure't ja caçadora ens troben per tu un minyó. Que no sóc jo pubilla. Sí, però no és prou això, amb el gran enrenou que ara entorn d'Andorra es mou. I el teu dret també perilla. No serà cosa senzilla trobar per tu un bon pubill. De lluny, Andorra té un brill que homes i dones encega. Molts es creuen que ella es pesca la fortuna amb un cordill i han d'acabar com el grill, cantant i parant la fresca darrere un gra de senill. I és cert que molts són heretges? Filla meva, mira, els metges per tot hi veuen malalts. Els capellans són igual, veuen en tot coses lletges i els 7 pecats capitals. Ara, tothom s'ennuega perquè és massa per tenir i com que porta el pot ple no para de moure brega perquè tot ho vol saber i poca cosa l'encega. Tu, mira-te portar bé, dins de casa i al carrer. Ja ho faig. Quan seràs més gran veuràs les coses més clares. Veuràs que tots tenim tares i ho anem dissimulant. Diu que dels pecats dels pares els fills en van geperuts.
Però, parlant sense embuts, tant els grans com els menuts, cal tutor a castelluts. A tothom es fa socórrer. Allà dalt m'hi faré una torre o un castell. En algun puig vull tenir-hi un bon socluig. Faràs bé en el temps que corres. De diner n'hi ha més que sorra. Però quan s'alça el vent pluig, tothom fa cara de lluig. I veieu que em pren la fuita i se'n cau a correcuita, com pel Madriu fa la truita quan per les cascades. M'aconsella de casar-la amb el senyor en Bertran de Tarascó, que és ara majordom d'ella. I el senyor bisbe què hi diu? I calla, escolta i somriu. Esclar, no mora mai fresa contra el pont de la Comtesa, ni que sigui un home esquiu. Encara que ell no fes els menys, senyor Ermengarda, feu si el trobeu bé aquest conveni, que més tranquil estareu. No fos cas que ell us l'esmeni si un millor partit hi veu per algun protegit seu. També el tem ell aquest cas, i creu que ha fet algun pas per si qualcun li sortia. Per això, diu que caldria, mentre no s'arribi el dia dins de 5 anys de l'enllaç, dur-la a un lloc on estaria fent les labors escolars, que són pròpies del seu braç, i on també estar jo podria, i anar a fer-li companyia quan més grandet aniria a les corts dels trobadors, on s'aprèn la cortesia i festejada seguia. Doncs això ja us cal a vos. És cosa que us distrauria. Mentre el comte fa conquestes pel reialme de Lleó i encanten les seves gestes als joglars i als trobadors, participar a aquestes festes us farà prou il·lusió. D'Andorra d'aquests paratges ja us trametem ben sovint pernils, cepes i formatges, fruit dels que anirem collint, i tota mena de missatges del que vagi succeint. De feina, aquí en tenim molta, però m'espavilaré. I en arribar a la recolta, la primícia us portaré de tot el que fa al carrer. Cavalcant de reina solta, com que tinc un bon corser, en 4 hores hi seré. I si cal, faré una volta a Gramunt o a Balaguer. I on sigueu us parlaré de tot el que vos vulgueu. L'any 1178, a la sala del castell de Balaguer. Mireu, senyora comtessa, el senyor bisbe m'apressa per criar-li ja un marit, però dels que ella ha escollit, cap a mi no m'interessa, havent de ser ella mestressa dels millors peus del bisbat, doncs li voldran moure pressa pel que jo li hauré llegat. Ja ho havia sospitat. Entestat a fer grans obres i acabar la catedral, que vaig ajudant com cal, els seus vassalls farà pobres. Doncs paletes i manobres volen cobrar el seu jornal, i ell de sous no en té de sobres. Es fia d'un curial que més que no de les deixes i de donatius, es val de comprar i vendre peixes, algun mas i algun vinyal del patrimoni bisbal. I per tot se senten queixes, però ell no en fa pas cabal. Embolica que embolica, on veu una noia rica ja no li treu mai més l'ull, fins que per marit li escull algú que amb ell fa trafica. I tots dos, de mica a mica, i deixen sense oli el tull. Seguem. Ja ho sé. La vostra Arnaudeta me l'heu de dur cap així, si voleu, que pugi dreta, i al cap no li vagi omplir cap pellar ni cap fadrí dels que cap feina fan neta. Me l'encomaneu a mi, que amb gust la voldrem metre a l'escola, on bona lletra aprendrà, i bordar, i cosir, i quan la vulgueu prometre, homenatge us sabrà retre el que amb ella es vulgui unir. Em feu un honor molt gran, no pensava assolir tant. Veieu? La tindré com a elles. Aquestes dues donzelles i altres que amb mi s'estan pertanyen a cases velles, a llinatges senyorials que dels dominis com tal solen ser els principals. Taús ja és alta muntanya. Un jorn hi varen pujar quan era el temps del caçar i el comte hi va capturar una àliga molt estranya i un os que va regalar un rim
moro de l'Espanya quan d'una pau hi tractar. Al meu castell hi té encara que allò és un germà que no para de ballar. Serviu la senyora mare, que una amiga us portarà. Si a ella vos us ve de pla, penseu que aquí hi estarà com si fos a casa vostra i prompte rebreu mostra del que aquí hi aprendrà. Amb elles, sota aquest sostre, molt confiada viurà, perquè fem vida tranquil·la. Sempre que volen, se'n van a passejar per la vila. La comare les vigila discreta, de lluny estant. Ara, Balaguer és molt gran. Al passeig ja arriba a l'horta i algun cop ella les porta al monestir que li fan. És una vida distreta i plaent la que es faci. Porteu-la, si vol venir, la vostra filla Arnaldeta, que així no estarà soleta i s'hi podrà divertir. Si la feu venir aviat, podrà lançar l'estampida, que s'allarem de seguida pel dia del comiat. Dels cavallers que a la crida del comte s'han presentat i se'n van a la campanya, a l'estany de tot d'Espanya, on el comte ara combat. És que encara no ha acabat tanta guerra. Ell prou s'afanya, però la pau no ha arribat perquè l'un a l'altre enganya fins quan la pau s'hi ha pactat. Jo aquí dic sempre m'eslai pel que passa en aquesta guerra. Tanta mortaldat a terra. Si algú me'l mata o l'esguerra, serà sols una desferra del que va partir. Això rai. Feu-lo tornar a aquesta terra i que no s'afanya. L'Urgell de la Cerdanya, què és el que ara passa, vos? Doncs que ningú està d'acord. I es va greujant la dissort que d'ençà que el comte és mort, l'antic benestar allunya. A les guerres de Provença l'exèrcit ha anat desfent-se. I el rei ni un sol li ha quedat per intentar la defensa contra Castella, que es llença damunt Aragó i el combat perquè el papa té al costat. Altrament, el rei de França, un exèrcit aixecat que contra el Paiteu avança i el tolosat és barat. El Vespès és molotat. Van augmentant els heretges i els que els seguien les petges ara s'han acovardat. Hi ha molts malalts i pocs metges i mig món afamagat. Es veu venir una croada que no aturarà ningú. El papa l'anunciada, i no la terra sagrada, sinó cap en sala dur. Com s'ho farà la pobilla, sense el comte i el marit. Com una plossa marcit en pocs dies. Pobra filla. Calla, calla, que ve molt petit. No marxeu. No em deixeu sola. La mare, plena d'esglai, de plorar, no para mai. I en Bertran petit tremola com si fos una fullola que rebrega un vent molt fred. Ai, casa de Caboet, que ara tot ens cau a sobre. No hi quedarà ni un mur dret on pugui acostar-se un pobre. És gros el que ens ve al damunt. L'hereu del comte es baralla amb son cunyat que no calla i amb les armes cadascun es disposa a fer batalla perquè tot ho vol per a ell. Ai, trista guerra d'Urgell, a la guerra condemnada. Diuen que hi ha gent armada a punt a cada castell. Per tot arreu se'n pellegues, conculcant les paus i tregues d'Agramunt i Castelló, i ja no hi ha aturador. Ai, fill meu, les teves terres no troben cap defensor. El senyor bisbe s'escuda, que no li presta ajuda la gent alta ni menuda. I el vescomte Castellbó no es tomba per cap cantó. Pobra de mi, jo venuda, aquí em moriré de por. Si el vescomte la clapara l'haver d'afrontar el perill de la guerra, sé que el fill ve disposat a plantar cara. Doncs, deixeu estar el seu pare. Aneu a trobar l'Arnau, que és valent home de guerra, i us defensarà la pau i l'honor d'aquesta terra. I després, tots dos si cal, aneu al Palau Bisbal per saber què se'n pensa del que en el Pla d'Urgell va fent-se i del que es pot fer aquí dalt perquè no es passés igual. I és clar que ho hauré de fer.
Demà al matí i anirem a aquesta criatura, perquè si ningú atura, guerra aquí tindrem també. Sigueu dona decidida com el vostre pare ho fou i evitareu l'enrenou. Perquè de gent repartida pels vostres castells n'hi ha prou que s'hi jugaran la vida. Si el senyor bisbe es conmou i tots els greuges oblida dels vescomtes i els convida, junts podeu fer una crida d'Oliana al Pirineu perquè es barrallin els passos i es faci córrer la veu que homes i dones capaços aportin armes i braços per defensar el que és ben seu i no hi deixin posar un peu als aventurers audaços en nom de la pau de Déu. Tothom busca com pot fer-se poderós. Per fer diner s'ho busca i es torna un fascinador. Ni que sigui piedós. Tothom es falta per miri i hauria més del que té. Més poder, plaer i domini. I si pot ser que el món sencer. Però camí recte i planer, ja no trobeu qui camini. Vol tothom lluir i manté el termini. I si per poder-lo bé cal procedir l'extermini d'un poble, com ho gosarà fer? Tothom fa moneda falsa. Fins joglars i trobadors, per esdevenir senyors, es venen ànima i cos. I esclar, que si tot és trasbalso, i són plena de malfactors, d'intrigants i de traïdors. I tant que sí. A nos i aquí ens ho demostrà en Guillem de Berguedà, que per França i per Castella van a burxar l'orella perquè els bequis vinguessin a xafar el que tant li costà aixecar. Del meu imagino s'escapa que el volgués ho aixopluga. No a casa. Ell es va amagar a Sant Cerni i dintre Andorra quan don Ramon va matar. Mira, Arnau, deixem-ho córrer. Però ho vaig veure ben clar, perquè el rei m'ho va contar quan fundant un Puigcerdà. Sé per on roda i el que pensa, i el que passava a Provença quan el nom d'ell va lluitar. També s'hi ha aquesta fença dels castells d'Urgell al Pla, que per cert, el rei traït serà. Arnau, quan així es comença, res de bo es pot esperar. Tot això em fa una pena immensa. Tu saps com acabarà? Per tot, la gent sembla boja. Com més englaiada està. Per això que ens van matar el mestre Arnau de Tarroja. Que tot ho anaven d'agà. Si el comte Armengol no fa encara un any. Que suports eren de l'ordre del temple i en tot donaven exemple. Eren els dos homes forts i ara que tots dos són morts, una recua d'isors a les nostres contemples. Miris a dreta o a l'esquerra, només veus que es glaix horrors. Tothom du la faixa un roc. L'odi s'estén com un foc i els cors de tothom s'aferra per tota la nostra guerra. Avinença i pau enlloc ja no hi ha. I els brots de guerra van sorgint a poc. Del terrible tripijoc i les pitjors desventures pots salvar-nos si procures barrellar aquestes altures amb bastides ben segures. Perquè tingui pel que soc t'ajudaré si ho atures, ja que jo d'aquí no me'n mor. Perquè tothom se n'adoni que anem tots de bona fe, caldrà que Arnaldet em doni poders del seu patrimoni. I vos me'n doneu també. Arnau, tu ets un dimoni. Què vols? Si em fos la muller... Mai toleraré que intenteu el matrimoni. Mireu, veuré la contessa que m'estima de debò. Si ho veu com vos i jo, ens casarem ben de pressa. La boira es va fent espessa i de seguida plourà. De Caluet soc mestressa i com a tal he d'obrar perquè no es pugui alterar la pau que tant interessa i que vos sabreu defensar. Diu mal el cavallat canceller? No. I ara, un batzat d'algú que salta a la sala, que tenim al fons de la nova, que jo he fet vestit? S'ho afigura el teu magí, perquè estàs fora de si. Bé, callem, també m'escolta, que de por ja en tinc molta, que en els dies que vivim massa afecció hi ha per crim. Vine, pren la llanterna perquè jo no sé què fer-ne, i ressegueix bé els racons, forts, cortills i recambrons.
si gent hi ha dins, són lladres o assassins. No tingueu por, soc jo, mare. M'amago per por del pare. I l'home que pare es diu, però pare es diu. No, Bertran. Acosta't, confina. El que ho conta s'ho imagina. A ton pare li sap greu que fugint del banc del seu, el joc del bisbe ara facis amb el que es mostren rearcis a l'entesa que volem. Doncs, jo us dic que de tot l'urgell amb la mitra s'arrimera, que l'Arnau té gran quimera. Creieu-me, veniu a mi, que el senyor bisbe no serra. L'Arnau perdrà la guerra, que ell que no sap cap tenir, ara vol fer esclatar aquí. Ajudat pels heretges, que només fan coses lletges com ja està fent ell mateix. Què dius? Només menja peix. Ai, fill meu, ni peix no menja, més que algun cop al diumenge. No beu vi i menja un senzill plat de llegums cuites. És una persona rara, molt diferent del meu pare, però això no puc sofrir, només això no puc fugir. Bertran, no diguis mentides, que les passes tan seguides i contra ell tu encens el foc i no em parles mai ben lloc. Dóna'm el sarró. La daga? Quan el qui la du l'amaga és que té intenció de matar algú de traïdor. Doncs sí, vinc a matar el pare i us ho vaig a dir tot ara. Tant si voleu com si no, us faré venir amb mi mare, perquè ara és que mani jo. Fa més que 2 dies jo, el senyor de Caboet. I el bisbe vull fer homenatge i ara ja li faig de patge. El meu pare de morir perquè m'ho van pedir. Calma't, fill. Si raones, et darà raons molt bones del que ara està planejant perquè tot vagi endavant. Queda't i parla-li, Bertran, perquè aquests que ara t'escoltes són malvats i pocasoltes. No, mare, que m'han donat moltes proves que el senyor vol ell sol, de tots els urgents, per això em vol fer la pell. Aquí no és així. Queda't, fes-te'n a dormir. No, si m'atrapa aquí, jo no em podré sortir. Tu no saps per què ell t'enganya, però per pla i per muntanya em fa perseguir per un mal assassí. A mi em fareu tornar boja. Fes-te cavaller custòdia o tanca't a un monestir. Mira, ve! Deixa'm fugir! Que tardis tant no m'agrada. I si vens tard, em fas patir. Vés-te'n tranquil a dormir. Pensa que aquí se'ns vigila. De nit ve algú que s'enfila fins a aquell finestronet de la torre i salta al pati. No serà que el teu bailet, algun assassí tramet, que ha pagat bé perquè em mati? Fins ara jo allí m'he estat. Perquè l'he vist quan he entrat. Veu que és dins i m'espera, ja trobaré la manera de que m'en veia aviat. Has sentit alguna cosa? Cap remor no notat? Ves, fes-te'n a dormir, esposa. Vinga amb la llanterna. Una arma vull! Perquè si ell ve a matar-me, cal que em guanyi jo per mà. Arnau se t'escaparà. No, jo a poc hi aniré a les fosques. Ell primer traurà. No, Arnau, no hi vagis, que un somni dels mals presagis m'han dit que no estàs segur. En tot cas, jo vindré amb tu. O millor, me n'aniré ja sola. Va, deixa, que el temps vol. I potser ja has sentit. I qui sap si ja ha fugit? Esclar, Arnau, anem a dormir. I arriscar-te deixa que a mi em faries patir. I seré jo mateixa que al carrer demà al matí faré que hi posi una reixa. Anem i quedem així. Arnaldeta, jo de queixa mai cap m'he tingut de tu, perquè tu ets per mi més bona que el pa de Seixa. Anem cap a dormir, Arnau. Van morir cornamussa, per tot arreu se m'acusa. Jo vaig fer aixecar el vent, que ho farà tot malament, però obren falsament. I va llogar els mercenaris, que han esdevingut un sicari, amb un cor de llop cerver. No vaig ser jo, uns emissaris de la mitra varen ser. I com que no se'ls paga bé, els saqueig dels santuaris pel seu compte varen fer. I buidaren els armaris, de tot quan hi. Llavors, què ha correcuito? Jo, amb cavallers i peons, per riberals i turons, com qui extermina escursons, fins que em prengueren la fuita malferits i arrossegons. Em digué el senyor Prenat que llocs d'ell posaren un setge. Fou quan ells per les escletxes, des d'on eren amagats, dels meus, n'havien matats. I sortiven a obrir bretxes i a fer altres malvestats. Entre els que estiguen comanats per vos,
del senyor comte. Amb això em deixeu parat, si realment és veritat. Fa 6 anys que vareu ordenar-me que repoblés, senyor rei, mirant de fortificar-me i posar al vostre servei tot el que em pertany per llei. Qui el que vos va encomanar-me? Quan ells van atacar-me, no vaig tenir altre remei que alçar una host i defensar-me. Quan vaig desenvainar l'arma, és que m'hi vegia obligat per servir-vos. El prelat em va trametre un missatge acusant-vos de pillatge damunt la seva heretat. I a mi em feu confirmar que vareu fer un gran carnatge amb gent que havíeu llogat que eren homes. No he tingut mai un soldat. Tots eren del vassallatge, dels meus homes de paratge, perquè guerrers i bagatge sempre em trobo al meu costat quan en tinc necessitat. És així? La gent estranya fou pel bisbe que arribà, però prompte es desbordà. I si mal feu la muntanya, més encara en feu pla. Sí que hem fet un mal camí. El capítol ho llegir, perquè el descompte fou l'esca quan Isandorra la Gresca contra la Mitra sorgí. Per poder-la reprimir, vaig llogar la soldadesca, que després, pobre de mi, no vaig poder contenir. Nos, per vos, vam accedir llavors a trencar la treva. I tot l'Urgell s'estremí quan per vos vaig procedir a aixecar una nova lleva. El que després va seguir, el cor em gela i xubleva, perquè es va escampant el foc ja fa 4 anys que dura. Ningú es sent segur enlloc i tothom fugir procura, o entrar dins la conjura dels que esperen els creuats. Que el papa té convocat, perquè els nostres disbarats sembla que no tenen cura. Els grans feudals toquen l'asa i contesten al meu clan fent l'orni i quedant-se a casa, mentre el foc tot ho arrasa dins la ciutat i el camp. Acabar aquesta folia cal que feu el continent, perquè el foc es va estenent de més en més nit i dia. Els que s'hi estan afegint ni saben qui estan servint, després que l'hereu Montcada va matar d'una llançada, endut del seu mal instint, l'arquebisbe. Esvalotada veig la gent, arrenglerada l'un i l'altre cantó, arborat el meu penó perquè temo la croada i el meu regne d'Aragó no troba ni un defensor, de veure-li no m'agrada. Per això us he convocat, comte, vescomte i prelat, perquè el laude de l'abat per tots 3 sigui acceptat i proclami i dictamini que aquesta guerra ha acabat. Tal és el meu determini. Us ja tindreu? Llavors. Que Déu ens il·lumini i a millor fi ens encamini. No fixem cap termini, ja que ho dem per acabar. El país s'ha despoblat i no resta un sol domini on els guanys no hagin mermat. I les terres més ufanes arreu s'han perduat, els boscos incendiats i la gent s'ha amuntegat a terrir de la ciutat amb ganes o sense ganes i per contrades insanes. Arnau, deixeu el bisbat, aneu les avellanes, que el repòs teniu guanyat. I vos vescomte, aneu com fèieu, el repoblament de les contrades desertes, on hi millora la gent la salut i l'enteniment. Pobra catalana gent, que amb les fronteres obertes al gandul i al delinqüent vas dormint tranquil·lament. Si de pressa no et despertes, acabaràs malament. No us espanta la nit i la gelera. Fred com avui no el recorda ningú. Fos que hem gel, és quan es va segur per passar la frontera. Ja teniu fama de ser un home dur. Doncs no ho soc tant quan la sort de la meva filla hi balla al mig. Sou un home singular.
Mireu, comte de Foll, no pot fer tard un home perseguit per la canilla de la mitra. Doncs sap que li perilla la vida en mans d'algun traïdor covard. Si em maten, quedaria la pubilla ben sola i sense empar. És per això que sóc vingut de pressa, perquè en ple hivern la meva sang rebull quan penso que ella és ara l'única mestressa d'un territori que molt interessa la mitra i no li trauen l'ull. I és ben segur que jo deixar-li vull el dia que ella en sigui vescomtessa. He perdut fa ben poc sogra que es pot. Al castell ens trobem tan sol que els pas no en ressonen pels trebols. Tot ens hi fa nosa, perquè la recordem amb cada cosa. Aquestes festes ni hem tastat vi dolç. Tireu-lo allà, aquest vel de la tristesa. Traieu-vos el dol damunt, tireu-lo al foc, que avui amb la tristesa no es va enlloc. Arnau, no podeu pas sortir del joc, perquè cal acabar la tasca empresa i temps per acabar-la en queda poc. Ja ho sé, aquí em teniu, per això hi soc. Veniu, doncs, pel conveni del casori de la vostra pubilla amb el fill meu? Sí, sí. Doncs no temeu que us el demori. El notari el té a punt perquè el signeu amb mi i el meu hereu. Ni el comte ni la mitra no els temeu, que ja tenen prou bon recordatori del que passà als canonges de la Seu. I al rei no li convé ara cap desori, perquè el sant pare, amb l'espàs i la creu, amenaça altre cop al Pirineu. El Mirapeix, casat amb una parella, m'ha dit que aixequi a Montsegur una força novella i la meva germana els m'aconsella que també faci un convent. Per ella i una colla de dones que hi vol dur, de les que el dia es passen amb dejú, la nit amb cantarella i un fil teixeixen que no entén ningú, però la gent s'hi meravella i jo el trobo oportú. Montsegur, país d'homes ens veïneja. Si afegim el castell de l'Ordat que vostra filla jo tinc reservat, junt amb tota l'alta vall de l'Arieja i bona part d'Andorra està enganxat. Quan ho tinguem tot ben fortificat, esperarem rient els morts d'enveja que hi ha per ell a l'exèrcit croat quan davalli del nord esfuriat. I aquí els hi donarem el gran llisat. A Montsegur s'hi van 2 jornades a cada estat, igual que a Sos el castell, on jo vaig moltes vegades a veure ma germana. Si tu els dos, aquestes 3 queres, deixen prou barrellades. El fracàs dels 15 baixen serà gros, i aquestes dones tan enderiades, i en acabar pregant les sotracades d'un món estrabulat i esgarrifós, el seu saber que compten també amb nos per si de cas no atacat. Al son del llum
llavors no haurà res de talent, res de riqueses ni or ni argent, l'home no haurà de res desig, s'ho voldrà tot treure del mig. El joc del judici per a qui no haurà fet servici. Els puig i els blancs seran iguals, sortiran tots els bons i els mals, los reis d'uns comtes i barons, i de llurs flors faran raons. El jorn del judici per a qui no haurà fet servici. Del cel gran foc davallarà i tot a sofre pudirà. Tan gran serà el món la tristor que no hi haurà qui aguanti el plor. El jorn del judici per a qui no haurà Bona festa major a tots, sisplau, ja està, acabat, i gràcies al vostre aplaudiment. Gràcies. I a disfrutar de la festa major.